juguen al bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar. Però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar. Penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí. M'has captivat lentament. Una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament. I no ho entenc, i no ho entenc. El cor em batega extasiat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat. Les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar tan bé. Solitud vull fer-te fora. Arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. Només es pot fer d'una manera. El que l'espasa de Bartanders ha transformat només pot tornar al seu aspecte original, tornant a fer servir l'espasa. Però jo no la puc controlar amb la força que tinc ara. No tinc prou força. Per què fas aquesta cara tan trista? Ara només quedes tu. Ara tu ets l'única esperança de salvació que li queda a l'Azalea. I en Childman has de saber que no hi ha ningú que pugui arribar a controlar el poder de l'espasa de Bartanders. Si no pots dominar la gran força que posseeix, només és perquè ha quedat incompleta. Incompleta? El veritable poder que sempre hi ha hagut al seu interior només s'alliberarà el dia que l'espasa estigui completa. Llavors la possibilitat de controlar-la serà... Llavors serà... Ro! Què volia dir? Què serà, sisplau? Com puc salvar l'Azalea? Què volia dir, Ro? Contesti'm, Ro! Ro, sisplau, digui-m'ho! Ro! Obri els ulls! Ro, què he de fer? Digui'm què ets de fer, Ro! Ja n'hi ha prou, Orphan! Vols parar d'una vegada? No pot ser. He vingut fins aquí per veure-ho. Vosaltres dos, torneu-me l'espasa. Mira. Que són macos, Orphan? Orphan? Què és aquesta cara de pomes agres que et farà mal l'esmorzar, home? Mira que ets cabut, eh? Quan penses en l'Azalea, sempre fas cara de tenir la culpa d'alguna cosa. No n'hi ha per tant. Si hem arribat aquí, no t'has de preocupar. Què? El que vull dir és que tard o d'hora aconseguirem el nostre objectiu. Ja ho veuràs. Escolta'm, Creau, aquesta expressió és pròpia del que s'esforça de valent per arribar allà on s'ha proposat. Sí, exactament. Per tant, no et preocupis, que anirà tot bé. Potser tens raó. Hem de trobar com sigui en Vulcan i en Dorothy. Sí, senyor. Ara t'escolto. Però sense l'espasa de Bartanders no podrem ni començar. Porta'ns més plats, no t'aturis. No ho sé pas, no ho hauríem de fer, això, Vulcan. Estigues tranquil, Dustin. Dispensin que els molesti, senyors, però quan pagaran el compte? Que no t'ho he dit abans, els teus diners arribaran més tard. Els portarà l'Orphan, el majordom de l'excels volcà Vulcan. Si només me'n dóna la seva paraula, no puc... Oh.
Calla una mica i escolta'm. Això que veus aquí és un objecte meravellós, l'espasa de Borranders. Bartanders. Just això que diu ell. Mira-la bé. És un objecte preciós, digne del millor antiquari. No deus pas pensar que jo, el propietari d'una meravella així, menjarà i beurà sense pagar-ho. Home, doncs ara que ho dius, sí que és veritat que sembla un objecte molt valuós. Doncs si ho has entès, porta una altra ració de l'especialitat de la casa. De debò que ho vols fer pagar tot a la colla de l'òrfan? Si ho arriben a saber ens castigaran de valent. No hi ha cap mal a venjar-se una mica d'aquell bruixot diabòlic que l'única feina que té és perseguir l'excels mastí de la masmatúria, amb volcà Volcan. Oh, sisplau, que no ho descobreixin mai, això! Costa de creure, eh? Ara que els necessitem no els trobem enlloc. Sí, i quan no els volem veure, sempre treuen el nas al moment més inoportú. Maleícia, però on es deuen haver ficat? Justament ara que els necessito. Sisplau, un altre filet i eriçons de mar amb ous de salmó per 3. Ah, i un bistec al... Hola, Benvinguts. el de sempre. El de sempre. El de sempre. Heu sentit que diuen que per aquí volta un bruixot jove que busca 2 paios que tenen una espasa? El de la mirada amenaçadora. Sí, a mi també m'ha demanat informació. Sí, hi ha una noia molt salada i un noi carregat de maletes que van amb ell. Es veu que busquen un record del pare de la noia. No estan per orgues. Aquí tenen el que han demanat, senyors. Dispensin l'espera. Si els enxampo! S'han escapat? Sí, i sense pagar el compte, els hauria d'haver requisat immediatament aquella espasa de bar no sé què. No m'ho puc creure. La volien fer servir de penyora per poder-se tipar sense pagar. M'han enganyat. M'han fet creure que tenien al seu servei un majordom que es diu òrfan. Si aquest òrfan existeix, li faré pagar el compte tant sí com no. Què he sentit? Un majordom m'ha dit? Aquell parell... No tindré pietat d'ells, ho prometo! I ens podria dir cap a quina direcció s'han escapat, sisplau? Els voleu seguir? No sé pas què voleu d'ells, però jo, francament, ho deixaria córrer. Jo no ho he vist pas, però la gent del poble m'han dit que han anat cap a la Gigasequoia. La gigasequoia? La gigasequoia? Sí, el famós arbre gegant. Jo no us aconsello pas que els seguiu fins allà. Si aneu, us en poden passar de tots colors. És un lloc d'allò més perillós. Perillós? Què voleu que hi hagi allà dalt?